Aquest cap de setmana arriben dos clàssics del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Dissabte, una cursa d'orientació, o més concretament, la cursa número 100. I diumenge li arriba el torn a la Challenge de Cross Escolar del CEP. D'aquesta manera, l'entitat agruparà centenars de corredors i corredores en dos espais emblemàtics de la ciutat. D'una banda, el CEP celebra dissabte el tercer circuit Barcelona Orientació. Estrenarà espai al Mercat de Santa Caterina amb una cursa orientada a petits i grans que els permetrà recórrer els carrers i places que hi ha al voltant del mercat. Diumenge toca desplaçar-se fins al Parc Joan Miró. El CEP encetarà la desena edició del Cross de l'Eixample. Centenars de nens, nenes i joves, de prebenjamí a batxillerat, gaudiran d'una jornada atlètica plena de diversió i ritme, punt de sortida, punt d'arribada i umbilles per amenitzar la jornada amb estants de DJ Plàstic, caldo solidari a Neto, proves d'espirometria i peres Rincón de Soto, entre molts altres. Aquest cap de setmana, en definitiva, la Festa Atlètica a Barcelona està assegurada, però atentes i atents. Participants del CEP, el dia de la cursa, porteu imprès de casa el vostre dorsal.